Nosaltres pensem, i ja anuncio que anem a votar rotundament en contra, nosaltres pensem que aquesta moció té unes conseqüències molt greus per al poble, per als veïns i les veïnes d'Alboraya. I anem a parlar punt per punt. Se comença dient agilización de la firma del convenio del local. Hem de recordar que en este poble hi ha moltíssimes associacions que des de fa anys estan esperant un local. És a dir, què hem de fer? Per què hem de donar prioritat a les penyes i no a altres associacions que també fan activitat en el poble d'Alboraya? Perquè el PP es va comprometre. Jo considero que el compromís va ser del PP i no de l'actual equip de govern. Un altre punt que s'indica en la moció. El recorrido de los festejos taurinos que deberá estar ubicado en el casco antiguo. Se parla de consens, però este no és cap consens. És una imposició. Els veïns del centre històric no tenen la possibilitat de que es negocien recorreguts alternatius. Després hi ha un altre punt que diu informar a vecinos afectados del recorrido taurino tanto por parte del ayuntamiento como por parte de la Federación de Peñas. Nosaltres considerem que els veïns tenen uns drets de ciutadania que consisteixen en donar la seva opinió. No poden ser només uns receptors d'informació de l'Ajuntament i de les penyes. El següent punt que fa referència a la moció és a la creació d'un Consejo Taurino. El trobem totalment innecessari. Per què? Perquè ja existeix una federació que agrupa i coordina a les penyes taurines del poble d'Alboraya. I perquè pensem que si s'ha de crear un òrgan de participació en l'àmbit de les festes, ha d'englobar a totes les festes on puguen participar tots els agents que estan afectades per totes les festes del poble i on els veïns i veïnes també puguen participar com a participants en les festes, però també com a afectats per les festes positiva i negativament. Per acabar, m'agradaria que de la mateixa forma que en este plenari s'està mostrant una gran sensibilitat cara a les penyes, es pararem a reflexionar en les històries que te conten els veïns del centre històric que estan afectats pel recorregut i que reflexionarem un poc sobre aquesta moció. Com els he dit ja en més d'una ocasió als representants de les penyes taurines, les tradicions no s'han d'eliminar. Nosaltres no som prohibicionistes en el tema dels bous, però o les tradicions s'adapten o moren. I vaig a recordar un exemple que sempre faig. En Paterna, el primer any del coetòdrom, pareixia que anaven a penjar d'un clau a l'alcalde i al regidor o regidora de festes. No sé el sexe del regidor de festes. I no passa absolutament res. Ara mateixa són tan feliços en el seu coetòdrom. Reitere la reflexió. Les tradicions no són inamovibles. O s'adapten als temps i als drets dels veïns i veïnes o acabaran morint-se. Vostès pensaran que avui venceran, però no convenceran. Vull dir, anem a votar rotundament en contra.